La cinquena convocatòria dels ajuts LEADER, cofinançats entre el Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca i el Fons Europeu FEDER, impulsarà 13 empreses de la Garrotxa. Gestionades des de Drinoc, aquestes subvencions estan pensades per donar suport a projectes empresarials de zones rurals, especialment petites empreses vinculades al territori perquè puguin seguir fent inversions. Sí, doncs les activitats que ara subvencionarem ara, doncs hi ha des de turisme, tema d'allotjaments, petit hotel rural o relació amb el càmping, i indústria metal·lúrgica auxiliar d'indústria agroalimentari, un obrador de formatges, també tenim un obrador artesanal, indústria tèxtil, també que és auxiliar del sector agroalimentari i serveis en general també d'atenció i comerç i restauració. La dotació total de les ajudes a la Garrotxa, l'Alt Empordà i el Gironès, àmbit territorial de Drinoc, és superior als 600.000 euros, però es calcula que la inversió privada serà de més d'un milió. I més o menys doncs estem al voltant d'un ajut a fons perdut del voltant del 30%. Això implica que aquí a la Garrotxa hi haurà una inversió al voltant d'1.200.000 euros, que crearan alguns llocs de treball, entre 5 i 6 llocs de treball, i que per tant ajudaran aquesta reactivació. Enguany, la pandèmia de Covid-19 ha afectat la tramitació dels ajuts que s'han hagut d'aprovar per territoris. A Drinoc ja treballa en la preparació de la propera convocatòria que es farà pública a la tardor.